la velocitat. El dia 27 d'abril, al circuit Barcelona-Catalunya. La cursa del dia 27, jo crec que l'eslògan és clar. Apunta't, inscriure't, corre o camina, però vine per l'esclerosi múltiple. Fes-nos un favor, posa el teu gra de sorra. Potser per tu és molt poquet, però per nosaltres és molt important. Gràcies. No ho dubtis, apunta-t'hi i vine a córrer al circuit. Vine al 27 i mulla't i corre. El 27 d'abril vine a córrer. Ah, és que jo no en sé. I jo soy mago. Em veus amb la jaqueta de mago ja corrent? Qui seré? Doncs tu també.